I ara no vos veia. Tot de cap bèstia. He estat mirant el llibre de Neda Suquer. Si no Francisca ho sabia, ja tindré una patat. Oh, que si no fos perquè ella sé que me vol regalar, jo ja me l'hauria comprat. M'agraden aquestes coses. El nostre, si és de Menorca, perd sa maga. I de Ciutadella no parlem. Si som casats